us presentem un projecte lector en llengua catalana que ha estat desenvolupat per professionals de l'educació amb un objectiu molt clar: ajudar els infants a llegir millor, comprendre millor i, sobretot, gaudir més de la lectura. La lectura és la porta d'entrada a tots els aprenentatges. Quan un alumne presenta dificultats lectores, aquestes dificultats no es limiten únicament a l'àrea de llengua. Acaben afectant a matemàtiques, medi i qualsevol altra matèria que requereixi interpretar informació escrita. Per això, quan treballem la lectura, no estem treballant només la llengua, estem reforçant la base sobre la qual es construeix tot el procés educatiu. Durant els darrers anys, els docents tenim una preocupació compartida. Els alumnes llegeixen menys, mantenen dificultats de comprensió en cursos superiors i sovint mostren poca fluïdesa lectora. Aquesta realitat és especialment visible des dels primers cursos de primària, quan la lectura deixa de ser un objectiu d'aprenentatge per convertir-se en una eina necessària per continuar aprenent. És precisament en aquest punt on Lectofàcil esdevé una proposta especialment útil. El projecte està format per una col·lecció de quaderns de comprensió i velocitat lectora adreçats a tot el cicle de primària, de primer a sisè. Cada nivell ha estat elaborat tenint en compte les característiques evolutives dels alumnes, respectant els diferents ritmes maduratius i proposant activitats adequades a cada etapa. Una de les grans fortaleses del projecte és la seva progressivitat. No es tracta d'un conjunt d'activitats aïllades, es tracta d'un itinerari lector complet que acompanya l'alumne al llarg de tota l'etapa de primària. Aquí teniu el quadern per a cinquè de primària. Quan un alumne llegeix massa lent, gran part dels seus recursos cognitius es destinen simplement a descodificar el text. Això dificulta la comprensió global del missatge. Per contra, quan la lectura esdevé més fluida, l'alumne pot concentrar-se en interpretar, relacionar idees i construir significat. Per això Lectofàcil treballa simultàniament aquests dos aspectes. Cada unitat combina activitats de velocitat lectora amb activitats específiques de comprensió. D'aquesta manera, l'alumne no només aprèn a llegir més ràpidament, sinó també a comprendre millor allò que està llegint. A més, tots els textos han estat seleccionats amb un criteri fonamental: la motivació. Sabem que la motivació és un factor determinant en qualsevol procés d'aprenentatge. Els infants aprenen millor quan senten curiositat, quan connecten emocionalment amb allò que llegeixen i quan perceben que la lectura té sentit. Per aquest motiu, els textos que formen part del projecte aborden temàtiques properes als interessos de l'alumne. Hi trobem històries, situacions quotidianes, curiositats, aventures, descripcions i múltiples formats textuals que contribueixen a mantenir l'atenció i l'interès. Quan un infant gaudeix llegint, el seu compromís augmenta i quan augmenta el compromís, augmenten també els resultats. Un altre element diferencial del projecte és la seva funcionalitat dins del pla lector del centre. Molts centres educatius disposeu de moments específics dedicats a la lectura. Tanmateix, sovint apareix la necessitat de comptar amb materials estructurats que permetin aprofitar al màxim aquest temps. Lectofàcil ofereix aquesta estructura. Les activitats estan seqüenciades, organitzades i preparades perquè el docent pugui aplicar-les de manera immediata. Això representa un estalvi important de temps de preparació. Tot el material ja està preparat, validat i organitzat segons els objectius pedagògics de cada nivell. Aquest fet facilita enormement la planificació didàctica. A més, el projecte compta amb una plataforma digital en què hi disposareu d'avaluacions sota la paraula «Què he après?», també el quadern digitalitzat per poder-lo treballar en grup a la pissarra digital i també hi trobareu una carpeta especialitzada per docència. A Editorial Nadal considerem que invertir en competència lectora és invertir en el futur dels nostres alumnes. Creiem en materials rigorosos però accessibles, en recursos pràctics però pedagògicament sòlids. Creiem en projectes que ajudin els mestres i beneficiïn els alumnes. A Editorial Nadal estem convençuts que hi trobareu una eina útil, coherent i alineada amb els objectius que tots compartim:
aconseguir que els nostres alumnes llegeixin millor, comprenguin millor i gaudeixin més de la lectura.